Però fins i tot en una legislatura extraordinària, l'objectiu per Esquerra Republicana continua inalterable, més que mai. Treballar per guanyar la llibertat i fer que Catalunya esdevingui una república a tots els efectes. Una república políticament lliure, socialment justa i econòmicament pròspera. I ho farem com ho hem fet sempre, des de tots els fronts, a les institucions i al carrer, i des dels municipis de tot el país. I ho farem també i sobretot des d'aquest Parlament, dipositari de la voluntat democràtica del conjunt de la ciutadania de Catalunya. Un Parlament que no pot seguir les ordres d'un govern, l'Espanyol, el que els ciutadans i ciutadanes d'aquest país van premiar amb quatre diputats, quatre de 135. Des d'Esquerra estem convençuts que per fer la república, per teixir el país, és millor disposar de totes les eines possibles i posar-les al servei de tota la ciutadania i no pas deixar-les en mans d'un adversari que ha fet, i ho acabem de veure, de la divisió el seu únic programa polític. Som aquí tossudament alçats, alçats per dignitat, per convicció, per tots aquells que ens han precedit. Sabem que abans que nosaltres, molta altra gent ha resistit perquè nosaltres fóssim avui aquí. I la seva victòria va ser donar-nos a nosaltres l'oportunitat de guanyar. Perquè nosaltres sí que podem guanyar i, de fet, és el que estem fent. No som encara on voldríem ser, tan cert com que som més lluny que mai. I ara que hi som a tocar, no defallirem, no ens rendirem, no ho hem fet mai. No ho vam fer quan érem molt pocs, no ho vam fer quan érem els únics. No ho farem ara que som més a prop que mai de l'objectiu. Par ells, per tots hem de seguir avançant. Però avui som aquí, molt especialment pels companys i companyes que injustament no hi poden ser.